juzga que tenia tot el cos destruït. Estaven totes les flors destrossades. Amb la vella s'amagaven. Un bon dia el guardaboscos va anar a casa de la caputxeta vermella i li va dir a la seva mare. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Soc el guardaboscos i vinc a dir-vos una cosa de la seva filla. Però què passa? Que està destrossant la caputxeta vermella tot el bosc. No m'ho crec, si és molt bona. Només és bona la part que tu li veus pel camí, perquè quan no li veus, ella destrossa tot. Els animals, els arbres... Vale, vale, doncs espiaré. En el moment que el guardaboscos se'n va anar, va posar a l'habitació de la caputxeta per parlar amb ella. Mama, deixa'm tranquil·la, o no veus que estic jugant amb la PlayStation 4 Pro? Obra. No. I m'obris. Que no. Que m'obris. Què vols? Que ha vingut el guardaboscos i m'ha dit que tu estàs destrossant tot el bosc. I tu això t'ho creus? Pues, jo amb lo bona que soc? Una mica. No, no, mama, això no és just. Vale, però dona-li aquesta bossa a la teva obra. Gràcies. Després de que parlessin una bona estona, va anar a casa de l'àvia Meli un pastís molt bo. Després de que la mare la castigués va començar a ser bona amb els animals i les plantes, però només el tros que la mare podia veure, perquè quan la mare no la podia veure feia el mateix de sempre. Destrossar les flors, etc. El guardaboscos de veure li diu: oh, que bonic! Aparta't. No vull. Adéu. Vostè què fa amb les plantes? Si sé que el guardaboscos. Les plantes es respeten igual que les persones. Però és que les plantes no viuen. A veure si penseu. Sí que viuen, igual que les persones. Bueno, em deixes passar? No. Sí? No. Que em deixis passar! Quan entran des dels collars,
convertir en superheroïna. Van dir... Tu convertiràs en nom de superheroïna? Jo no hi dic res. Ah, doncs jo superlaia. Jo sóc Lady Red. I jo Super Laia. I venim a lluitar contra el mar. Viva, a lluitar! I vam començar.